La meva vocació va començar molt lluny de Catalunya. Va començar a Jaén, amb les Carmelites Descalces de Jaén. Jo passava per allà i com jo coneixia una mica a l'ordre, vaig veure l'escut i dic que aquestes deuen ser monges carmelites. I vaig entrar allà al torn i vaig preguntar: a veure, jo volia saber més de Santa Teresa. Ah, sí? Doncs mira, demà vens a la missa i així el coneixerem. Les monges fan molt això, volen conèixer. I vaig anar allà i arrel d'aquella trobada amb elles allà, després vaig passar al locutori, vaig estar parlant diverses vegades amb elles i bueno, jo, amb la febre que portava en aquell moment, volia entrar a Andalusia, perquè ja estic aquí, perquè no anem endavant, no? I llavors elles van buscar la promoció vocacional d'Andalusia, va vindre a veure'm i va dir: no, tu vete a Catalunya y allí habla con los carmelitas de Catalunya y tu orientas tu tierra i tot això, no? Llavors jo vaig vindre aquí, vaig estar parlant una mica amb el vicari provincial, que era el pare Joan Josep, perquè el provincial estava al capítol, i bueno, van dir: vale, estem d'acord amb tu i ja anirem parlant de tot això. Després va complicar una mica, perquè jo vaig dir a la meva família, ni hablar del peruquín. Això de ser frare, res de res. Llavors vaig tenir que anar a estar treballant tot aquest problema, va sortir que tenia que anar a la mili, vaig anar a la mili, el meu pare em buscava feines per després de la mili, però jo em portava la meva febre dintre del meu cor. I sempre m'estava encomanant a Santa Teresa i a Santa Teresina, a veure si vosaltres m'ajudeu. Bueno, i llavors jo ja, quan vaig acabar el servei militar, ja estava decidit, perquè tenia suficient edat per decidir-ho, i llavors em vaig posar d'acord amb el provincial i amb el mestre de novicis que havia llavors. Llavors vam calcular, diu, mira, ara estem al mes de setembre, doncs per què no fem el dia 1 de gener, tu entres. Jo anava preparant les coses, amagava les coses perquè no ho veiessin, i la meva mare, que les mares sempre controlen massa, ella va anar descobrint que passava alguna cosa allà, no? I dic, sí, que vull anar amb els carmelites perquè m'atreu la vocació carmelitana per la pregària, per la manera de viure en comunitat i tot això. I llavors, com jo treballava, el meu pare va fer una mica de diable i va amagar-m'ho de l'empresa i va dir: escolta, si li parles tu, tal i qual, perquè ara que li hem volgut fer una habitació per ell, ara se'n vol anar. I bueno, sí. I bueno, va arribar el dia 1 i vam fer el sopar del 31, tot normal i corrent, i el dia 1 jo tenia que agafar la Sarfa, direcció Palafrugell. I l'única persona que es va despedir de mi va ser la meva mare. Els altres res. Llavors jo sabia que això podia sortir bé o podia sortir malament. Llavors, clar, tenia que tornar a casa, no? Però gràcies a Déu va sortir bé. Llavors el mestre de novicis m'obligava cada mes a escriure a casa. Cada mes jo escrivís, encara que jo no tingués cap resposta, jo tenia que escriure. I llavors, en temps de Quaresma, un bon dia el meu pare em truca i diu: home, fa temps que no sabem res. Sí, sabem de tu perquè ens escrius, però no t'hem vist i tot això. Podies vindre aquí. Dic, no, ara amb el noviciat jo no puc sortir, perquè no es pot sortir. I llavors vaig parlar amb el mestre i dic, no, ara quan vingui Pasqua deixarem que marxis una setmana a veure la família. Llavors vaig anar allà i les relacions ja es van anar situant una mica més compromeses, encara que no del tot, però bueno, anàvem fent, no? Llavors jo els germans ens feien fer 2 anys de noviciat. Jo el primer any el vaig fer a Palafrugell i el segon any em van destinar aquí a Badalona a acabar el segon any de noviciat. I vaig estar aquí 6 mesos.
i quan va fer els 6 mesos, llavors me van enviar a Lleida perquè el pare Bonaventura m'acabés de repassar bé i tot això. I llavors, el 14 d'octubre de l'any 72 vaig professar als peus de Santa Teresina. I per això em va entrar la devoció de posar-me de Santa Teresina. Perquè sempre, llegint molt Santa Teresina, veia que era molt simple, la humilitat, la sinceritat, i tot això m'ha agradar molt, no? I bueno, i vaig professar allà, molt tranquil, van vindre les monges d'Aitona a fer el dinar, perquè jo allà feia de cunyer a Lleida, no? Llavors aquell dia van dir, no, aquest dia tu no treballes. Van vindre les monges, van fer el menjar i tot això. I bueno, llavors van vindre a començament els destins, no? Llavors el provincial me va trucar i diu, t'enviaré a Mallorca perquè allà hi ha un germà que pateix del cor i tu pots estar allà 3 mesos per ajudar-lo. Llavors la comunitat on estava es van posar en compte perquè jo, per què tens que marxar allà, tal i qual? Dic, el provincial i jo, bueno, vaig marxar a Mallorca i els 3 mesos van allargar a 6 anys. I llavors allí és com vaig agafar jo molta afició a dedicar-me a la joventut. Llavors jo donava algunes classes, però em dedicava molt, em van fer delegat d'esports al col·legi, llavors em dedicava a muntar equips de futbol i de balonmano i tot això, no? I anava amb els nois a jugar i tot això, no? I la meva intenció era atensar molt els nois aquells a atensar-se una mica a l'església. Sobretot molts que ja no practicaven res, a confessar-se i tot això. I van dir, no. Si no ens confesses tu, no ens confessem. Bueno, com jo anava amb ells al deport i tot això, i anàvem amb alguns pares que ens portaven en cotxe, era molt el moment de parlar amb ells i tot això, no? Hi va haver molts de problemes en sentit, perquè vosaltres sabeu que els joves, sobretot el batxillerat, van fer una provocació per fer una vaga i van avisar que hi havia una bomba allà posada i jo sabia personalment el que havia posat, no va posar cap bomba, ho havia dit, no? Però clar, algú va dir, esto es com un secreto de confessió, Jo no vaig poder dir res, no? I bueno, i llavors vaig tindre que anar a casa dels pares d'aquells per arreglar una mica la situació. I un pare d'ells era militar. I llavors diu, mi pare és militar, i el seu pare no hi era. I llavors la seva mare va preparar allà un berenar perquè es pensava que jo anava a parlar del seu fill, no? I dic, sí, però havia de parlar d'una altra cosa, no? El seu fill tindrà que anar vostè a parlar amb el director perquè està amb els implicats que van posar una bomba al col·legi. I llavors, i la mare se li va escapar i va dir, perquè allà ens diuen a tots pares, no? El pare Jordi ho sap, però el director mai no va preguntar res. I vaig dir, no sé res. I bueno, i es va arreglar, i amb això vaig anar agafant molta animació amb els joves. Allà vaig poder fundar un esplai amb una professora i vam fer molta feina allà. I bueno, i quan va sortir el provincial, que era superior de Lleida, quan jo vaig marxar, em va cridar i em va dir, ara tu has estat aquí 6 anys, ara tens que anar a Tarragona amb el seminari, amb els nanos del seminari. Llavors va haver un problema a la comunitat perquè jo volia marxar i ara igual. Vaig anar a Tarragona, vaig estar allà un trient a Tarragona, allà amb els nanos, amb el seminari, i mira, i em tocava fer de tot una mica, no? Perquè el que era director va renunciar, llavors em vaig quedar jo amb els nois sols, clar, jo no podia celebrar l'Eucaristia. Llavors pujava un padre de baix, que es deia Ricard, i jo començava la celebració, i quan era el moment de l'Eucaristia paràvem una mica a veure si venia el capellà. I si no venia, els nanos deien, va, continua. I llavors, vinga, Pare Nostre, i donava la comunió, no? I clar, i això em va agafar molta relació amb ells, no? I bueno, i després de tot això va vindre un altre destí que em van enviar a Barcelona com formador. Havia allà estudiants, havia el pare Jesús, que estava allà estudiant, havia el pare Agustí, que també era estudiant,
hi havia altres dos que no els coneixeu. I llavors el pare Àngel era el prefecte d'estudis, jo m'encarregava de l'administració i un altre era el director espiritual i un altre era el període de la comunitat. I així vam estar passant 3 anys, molt bé amb la comunitat, vam fer moltes coses, moltes activitats i tot això. I bueno, va acabar el temps i em va cridar el provincial i diu: home, m'ha dit bé que tornessis a anar a Palma, perquè ja ens falta una persona. Dic, que no és falta sacerdot? Diu, no fa falta que sigui sacerdot. I llavors me van enviar a Palma, vaig estar 6 anys més, llavors van combinar els 12 anys que vaig estar jo a Mallorca, no? Tant com el pare Juli, que va estar 21 anys, no? Jo vaig estar més 12 anys. I llavors allà també vam acabar de fundar l'Esplai amb una professora i sortia molt d'excursions amb els nois i tot això, no? I amb el de port i anàvem lligant totes les coses, no? I bé, i després, en aquell temps, jo vaig estar pensant d'anar a missions. Llavors, allà hi havia un problema que fins que no vinguessin uns germans que farien el col·legi, jo no podia marxar perquè érem un menys i em van dir que no. Però, com Déu està per sobre de tot, va fer que aquests germans arribessin a temps i llavors jo me'n vaig anar a l'Àfrica. Però com el període allà es pensava que era una il·lusió molt vana, me va enviar un mes per Nadal, em van donar un mes de vacances i vaig anar a l'Àfrica i diu: aquest quan estigui allà se li passarà la vocació de missioner. I bueno, i no, vaig estar molt bé allà i vaig tornar i bueno. I llavors esperant que se revisés la... I el pare Jesús va ajudar molt amb això, que li va dir al provincial: tu ara no et tiris enrere, si té que marxar a l'Àfrica, que se'n vagi a l'Àfrica. I llavors vaig marxar a l'Àfrica i hi vaig estar 8 anys i mig. Es pot dir que és el millor lloc on m'he trobat amb la meva vocació plenament. Aquells eren els únics 2 blancs que hi havia allà. I els petits, les pares deien: Mondele, Mondele, Mondele. I a mi m'estimaven molt aquests nanos. Per exemple, tu anaves a Correus i tenies 8 nanos a darrere. Aquests petons, de 7 o 8 anys. I diu: on aneu? On vayas tu? Bueno, vale. Ja caminareu un rato, Llavors, quan arribaves allà, jo havia fet les meves d'això, diu: no s'inviten a uns cacauets, perquè ja es venen molt cacauets torrats, als barris, tot això, i quan vaig comprar 2 o 3 campanilles de cacauets i ja està, es vaig donar amb ells. I així vam estar passant a l'Àfrica 8 anys i mig, amb molts èxits i amb moltes dificultats també. Perquè allà, quan estàvem nosaltres, el que governava era el Partit Comunista. Llavors teníem que anar molt al tanto quan feien les coses. Per exemple, els diumenges, el dia de Nadal, ells feien anar els nanos a l'Entrepont Rouge a dansar. I els nanos preferien quedar-se a la missió. Per què? Per interès. Perquè després de la missa els donàvem llet i colacau. Llavors, els altres no li donaven. I per això volien quedar-se allà. I venia el delegat aquest i diu: nosaltres comprem aquests sacs a la capital, perquè no els compreu vosaltres. I això amb moltes dificultats, va haver moltes guerres tribals per allà, moltes sectes també, que vam tenir que lluitar molt amb les sectes. I després vaig tornar aquí, a casa. I llavors el provincial em va dir: vols tornar a Mallorca? Dic: home, a mi sí que m'agradaria, no? Diu: doncs mira, ara ves una setmana allà i els saludes. I vaig anar allà a saludar-nos i quan marxava em va dir: però ja estàs destinat a Barcelona, Dic: home, llavors feia la comèdia allà, no? Diu: no, tu ves allà, ves allà. I després vaig estar 9 anys a Barcelona, allí fent de tot, de sagristà, de culler, de totes les coses que sortien. I al final, que jo ho havia demanat moltes vegades, però mai m'ho havien concedit, amb aquella vegada
la van concedir i em van destinar aquí a Badalona amb el pare Augusto. I ara aquí ja porto 17 anys. Estic molt content en aquesta casa, m'he trobat molt acollit, molt bé per tothom, sempre he estat disposat a el que m'han demanat. A vegades amb una mica de mal de caràcter, però bueno, això també pensem que quan hi ha molta gent, però bueno, hem fet tot el possible i el que hem fet. I ara a la comunitat, antes d'això, fa un parell d'anys, estava fent la cunya, perquè no teníem cunyera i tot això. Després va vindre aquesta malaltia del genoll, com m'havien operat de les caderes, jo no sabia fins que vaig tindre la menistènia i em van ingressar a l'UBI. I es veu que quan me van operar una cama es van carregar un nervi. I llavors el neuròleg que m'ho va descobrir va dir et tardarà molt a que tu puguis recuperar això. Tardarà molt. Però bueno, no he tingut la sort aquesta. Vaig estar en una residència, a veure si agafava més força les cames, em vaig agafar bastanta, i una terapeuta em va dir no t'operis perquè tu, si t'operes, tens el problema del nervi, i si tu pots tirar amb això, ara estic fent un tir a anar amb el bastó també, i no va malament, no? I bueno, i si pots fer això, no t'operis perquè llavors estàs molt condemnat a quedar-te en una cadira de rodes, no? Perquè les recuperacions a vegades no són bones del tot, no? I bueno, i després, per què m'he posat el nom de Santa Teresina? Doncs mira, perquè sempre he tingut molta devoció i molt de carinyo, i ella m'ha ajudat molt. Jo sempre he tingut molta predilecció per ella, no? I Santa Teresa també, però clar, Santa Teresa és la mare, i la mare diu, bueno, que t'aficiones amb la filla, no passa res. I bueno, ja és tot així ara. Si voleu preguntar alguna cosa, doncs ja està. Molt bé. Només recordar que demà vindrà, suposo el dissabte vindrà aquí també. I a mi em fa molta il·lusió perquè amb ella vam passar molts de ratos preparant l'esplai, vam anar a Colònia junts, en 100 i pico de noies, i va anar molt bé tot. I després també vaig comparar una mica amb la Fundació del Banc d'Aliments de Barcelona, amb una senyora que es diu la Maria Rosa Català, i vam fer bastantes coses, sí. I després aquí, els primers anys que estava aquí, em van posar també a la catequesis, i vaig fer bastants anys de catequesis, amb els que estan a l'esplai, que els vaig tindre jo a la catequesis i tot això, no? I tot això, mira, és el que hem fet, no? Tot el que hem pogut, no? Molt bé. Molt bé. Bueno, moltes gràcies. Demà vella i, com no, teu ben convidats pel dissabte a les 7, missa solemne.